aquesta sintonia saludem el nostre company d'informatius, en Pau Casals. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena. Què tal? Com anem? Bé, molt bé. Mira, aquest dia radiant, no de ploure diumenge, així que es podrà fer el concurs de colles sardanistes. Fantàstic. I jo podré jugar a tenis, per tant... Tu podràs anar a jugar a tenis. Tothom content. Molt bé. I tant que sí. Doncs bé, activitat esportiva aquest cap de setmana. Sí, abans deixa'm dir que tenim un cap de setmana una mica atípic, descafeinat, podríem dir, el 50% jugant la meitat de compromisos que habitualment nosaltres sempre tractem en aquesta casa, per diferents motius, a més. Per exemple, hem de comentar que el futbol sala masculí no juga perquè el Rubi, que era el rival que tenien previst per aquesta jornada, ha demanat ajornar el seu partit per problemes al pavelló. Se jugarà, si no recordo malament, que crec que no. El Rubi se'n va de vacances de Setmana Santa, Doncs podria ser. Això de problemes al pavelló sona una mica així, pot ser. Pot ser que en tinguin, pot ser. Sí, no, evidentment és broma, però sí, juguen el dia 24, aquella jornada, i els veterans no juguen per descans, perquè no els hi toca, perquè la Lliga són imparells i cada jornada descansa un equip. Bé, entrant en els que sí que juguen, que és l'important aquest cap de setmana, de fet tenim els dos partits que repassem, ara veuràs que són clau, cada un pels seus interessos, però lògicament comencem parlant d'hoquei. En aquest cas reben diumenge el Cerdanyola, que és el cué de la categoria. Queden només 4 partits perquè acabi la Lliga. D'aquests 4, 3 es jugaran aquí al pavelló de Torrent d'en-Terra, ja ho hem anat comentant també al llarg de les darreres setmanes, i podríem dir que 3 punts vitals de vida o mort, d'aquesta manera ho podríem definir pels de Marroca. Una victòria, no dic ja que seria de forma definitiva aquesta salvació, però sí que aproparia molt en aquest objectiu. Per tant, no vull posar pressió externa i extra, perquè ja la tenen, però ha de ser una victòria sí o sí, no val un altre resultat que no sigui una victòria i 3 punts, i és una de les coses que ens comentava en Marc, també fent una crida a l'afició que pren encara més importància de cara a aquest tram final de temporada. Sí, totalment. Vull dir, no és pressió, perquè la pressió juguéssim contra el cué o contra el primer, ara mateix la tenim, perquè a la situació que estem ens hem guanyat tenir pressió aquests últims 4 partits, però és el cué, i si no guanyem el cué a casa, evidentment se'ns complicarà molt, perquè són 3 punts que hem de treure sí o sí, no hi ha un altre. Home, tothom que pugui pujar i fotre'ns un cop de mà animant una mica, crec que l'altre dia hi havia prou gent al pavelló i, per desgràcia, a la segona part se'ns va torçar el partit i no els hi vam poder tornar a donar una altra victòria, però jo crec que aquest diumenge és molt important que vingui gent, que ens animi, que ens faci costat, perquè en situacions complicades com estem ara sempre ajuda, ja ho hem parlat, i crec que vindrà gent i que podrem fer un bon partit. Doncs vinga, tothom a donar suport aquest diumenge a l'equip d'Arenys de Munt, Sí, a 3:15, com sempre, horari habitual aquí a casa. Ja saben, la gent pren importància, sobretot ara en aquest final de temporada, de la mateixa manera que podem dir-ho, en aquest cas, pel futbol sala femení, que sí que disputa jornada, i molt important, complicada, això sí, perquè rebran l'Atlètic Vilatorrada, que és el 4 classificat, però bé, el que dèiem, de la mateixa manera que dèiem amb l'hoquei, 3 punts en joc que són claus. A més, he vist que el conjunt que marca ara mateix a la zona de descens, que és el Cal Sargaire, visita la pista del líder, per tant, si hi hagués una bona combinació de resultats, no dic que fos ja definitiva la salvació, però ens aproparia molt en aquest objectiu que, evidentment, és la salvació. I bé, això, 3 punts en joc importantíssims, encara en baixes, això sí que és important comentar-ho, que ja fa unes quantes setmanes, que l'Arenys de Munt va amb pocs efectius de la primera plantilla, i és gràcies al juvenil que dona un gran cop de mà a les de Joan Jové. Bé, partit, com ja dic, he presentat, clau, i això és el que ens comentava el seu tècnic, en Joan Jové. Hem de quedar amb això, amb lluitar els partits i poder-los competir, i crec que també tenim les opcions que són reals, també de poder-ho competir. Ja ho hem fet altres jornades amb aquesta mateixa situació, i crec que ens hem de quedar amb això, Potser sí que ens condiciona una mica a nivell de plantejament, que potser no podrem presentar tot el partit com ens agradaria, potser haurem de renunciar a la pilota en alguns moments. Bé, crec que són diferents fases, però que les hem d'adaptar amb la situació que tenim, i que hem d'arribar al tram final de partit amb opcions. Sí, al final la nostra afició crec que ens ha de donar aquest plus, és important sentir-nos a casa, sentir-nos recolzades, aquest punt extra que ens doni aquesta ajuda que segurament necessitarem en molts trams del partit, i jo crec que sí, que a més jugant a casa això per nosaltres és importantíssim, i esperem comptar amb aquest suport. Així que des d'aquí animar a tota la nostra afició a que vinguin aquest diumenge i a lluitar. Doncs vinga,
També un crit a que vagi tothom a animar-los, animar-les en aquest cas. Sí, 2:45 de la tarda, jo crec que bon horari, després o abans de dinar, això ja com cadascú doncs, decideixi aquí al pavelló de Can Jariquiell, i se m'ha oblidat dir-te al principi que també tenim futbol, Tenim futbol. Futbol. Sí, el primer equip sí que el tenim, en aquest cas doncs, els hi toca visitar el camp del Malgrat, també compromís important pels de Cristian Pajuelo. Doncs bé, no tenim taire veu, això sí? No, perquè no el tenim habitualment, això és el que hi ha, però sí, Ja, hem és veritat. fet el comentari, això sí que és l'important. Perfecte, doncs Pau, ampliat a l'informatiu, Com sempre, sí. Fins ara. Que vagi molt bé.